la vaga fins a aquest moment? Bé, doncs les notícies que ens van arribant des de primera hora del matí, doncs que hi ha hagut una mobilització important a la demarcació tant del Camp de Tarragona com a la resta de la província. Per tant, crec que la resposta que ha fet la gent, la població, en aquest cas, per defensa de les institucions i sobretot de les persones que hi han causat, els consellers, membres del govern i el govern que hi ha a l'exili, crec que és exemplar. De moment, ara per ara, cap accident remarcable, més enllà del que serien doncs, els talls que s'han pogut derivar, doncs, evidentment, d'aquestes marxes lentes. I ara, doncs, a les 12, les concentracions que hi ha de suport davant de les delegacions del govern d'arreu del país, doncs, per fer costat a un govern doncs, que actualment està empresonat a Madrid i la meitat de l'altre govern està a l'exili a Brussel·les. Va bé? Doncs, la convocatòria que faré... Bueno, la valoració que en fem, veig que la concentració ha portat, ha cridat gent, la gent s'ha mobilitzat. La gent, tal com va dir ahir el nostre vicepresident, està una mica espantada. I el que ens trobem una mica tots plegats és que ens trobem una mica estabornits i sense capacitat de reacció. I això és el que d'alguna manera està aprofitant el govern central per acabar de donar-nos el tomb. No? I davant d'això només tenim una acció, que és la mobilització de la gent, la mobilització tranquil·la, la mobilització pacífica, mirant d'embolestar el menys possible el funcionament de la vida de les persones. I per això, com a Assemblea Nacional, hem donat suport a la concentració aquesta que es produeix avui davant de les delegacions del govern i que aquesta tarda aquí a Tarragona es farà a les 6 de la tarda, primer a la plaça de la Font i després a la plaça Imperial Tàrrega. Bàsicament és això, és per demostrar que no tenim por, que estem decidits, que volem seguir endavant la nostra lluita perquè els presos polítics estiguin entre nosaltres i fent la feina que haurien d'estar fent, que és governar el nostre país, i els presidents de les nostres entitats dirigint les accions pacífiques i calmades que sempre les nostres entitats han procurat tirar endavant, i ajudarem amb el que sigui possible perquè el dia 21 les eleccions aquestes que han estat convocades siguin un èxit de participació i que els vots independentistes superin amb molta diferència els unionistes, perquè d'una vegada per totes i d'una manera perfectament democràtica i seguint les regles que ells sempre han volgut que apliquessin, ara s'apliquen. Thank you.
i podríem dir que la incidència a nivell del professorat podríem dir que estaria cap al 60%, més o menys. I llavors, però, entre la incidència de la vaga del professorat, la vaga de l'alumnat i els pares que no han portat els alumnes a les escoles, pràcticament vull dir, no hi ha cap escola que funcioni normalitat. Això seria... Això més endavant sabrem les dades més concretes, perquè també aquesta situació que es va donar ahir, que fins a la tarda, ben entrada la tarda, no es va saber si la vaga era il·legalitzada o no, llavors doncs, hi ha molts centres que... Hi ha molta gent que s'ha apuntat també més d'última hora a fer la vaga, perquè estaven ahir una mica de cautela sobre aquest tema. I en relació a lo que és la incidència com a vaga a tota la demarcació, a part dels centres d'ensenyament, teniu alguna dada? La vaga en general? No disposem de les dades aquestes. Perquè vull dir, clar, els TEC tenim incidència en el món de l'ensenyament, som el primer sindicat d'ensenyament, i llavors no tenim una incidència molt clara. Ara se'n faltarà veure al migdia la intersindical nostra, que mirem les dades dels sectors on tenim més incidència, que és la sanitat, administració i ensenyament, que són els tres sectors més que tenim incidència, a veure com haurà anat, però vull dir, ja una mica, per la presència de gent que hi ha aquí, gent adulta, que se suposa que molts deuen treballar, doncs la vaga haurà estat important, en general. Algun missatge en relació a la situació política? Bé, el missatge és que la democràcia s'ha d'exercir per part dels ciutadans, però també per part dels governs. I els governs que no volen dialogar no anem per el bon camí. O sigui, s'està tirant enrere, s'està tornant cap a una societat, un règim feixista, i llavors això no es pot permetre. A veure si les persones que tenen seny, les persones de l'estat espanyol que tinguin una orientació més clara, que prenguin un caire, ni que sigui més inclús republicà, perquè no pot ser que l'unionisme es basi en els continuadors del franquisme. I això ho dic ja com a persona humana, perquè m'està sortint del cor, perquè jo també sóc una persona i també tinc sentiments. Em pots dir nom i càrrec, sisplau? Jo sóc Josep Maria Cartanyà, sóc el portaveu del sindicat d'Hostes Castells de Tarragona i membre de la Permanent Nacional. Com ho veu, lo de la Seu d'Urgell? Com ho valoreu, lo de la Seu d'Urgell? Mira, el de la Seu d'Urgell, que hagin portat a declarar uns professors per un suposat tema d'incitació a l'odi, ho veiem fatal, ho veiem fatal. O sigui, els alumnes nostres els han d'educar a ser crítics, els han de preparar per a ser crítics, per a tenir una cosmovisió de tot, i, per tant, dels problemes que passen se n'ha de